Al carrer de Set. Miro el meu carrer de Set. El sol s'ha emportat la gent, que la mar, de lluny, la crida. De ser-hi tot, quanta vida al meu balcó, roig i ardent de clavells que ja han obert. Ni una nota, ni un sol crit, ni un trepig. El vesc de l'aire acaricia el meu front i em porta de no sé on, potser dels clavells, la flaire que m'emplena tot el pit. Beneïda soledat. En un instant d'encanteri, el carrer s'ha fet tot meu. Ai, la pau és massa breu. Ben aviat deurà haver-hi l'aldarull dels que han tornat. Invitació. Amic, vols venir? La tarda és molt clara. L'aire t'assentós de mar i muntanya. Fugim del soroll i busquem la calma on compartirem les nostres paraules. Poques en direm i ben escoltades. En pau dins del cor, llumant les mirades. Vols venir, amic? La tarda és tan clara. No pots. Queda't aquí, perquè saps què passa? Que et fem una foto. Doncs clar, estic sortint jo al costat i vull que sortis tu solet. No, però no miris. Ja la tenim? Sí. Doncs apa. Gràcies.